Idea a Europa Ramon Llull de 1232 a 1316. Vol unificar religions i tota Europa per la pau. La meva llum és el Senyor mateix. Va escriure 300 llibres manuscrits en llatí, àrab i sobretot en català. Viatja per tota Europa. Es deia Ramon Amat, però li van dir l'ull com a sobrenom de guerra, el que tot ho veu, il·luminat. De família de guerrers de Barcelona, va anar a viure a Mallorca. Amb la cort de Jaume I per repoblar-la just després de la reconquesta als musulmans. Mestre del fill de Jaume I el Conqueridor, rei que unifica Europa. Com a corona d'Aragó. Vol unificar les religions amb la raó. Per la pau. En un temps de guerra constant. Crea llenguatge de programació de símbols alfanumèrics per fer màquina per pensar solucions per la pau i fer una religió global. Conceptes fonamentals. L'objectiu era entendre a les persones i a la humanitat per crear. La pau i la resposta és l'art. L'art com a pont connexió entre el món visible i l'invisible. La bellesa divina. Unir raó i fe, símbols o diagrames, figures circulars, coneixement i la divinitat. Esquema del cosmos aristotèlic, astrologia. Connexió entre la persona i espiritualitat a través de l'art. Igualtat entre éssers vius. Estableix l'escala d'Ei per a la connexió mística. Semblant al Dharma budista. Esquema dels 4 elements. També va descobrir Amèrica. A la part que és occidental hi ha un continent que serveix de topall a l'aigua, així com el té per part nostra oriental. Va deixar 3 còpies del seu llegat, una a París per als universitaris. Una a Mallorca, una a Gènova a la família regnant, que va ser la llavor dels renaixentistes al 1500. El català ha de ser llengua oficial a Europa, ja que els primers escrits que parlen de la idea d'Europa unida són en català. El català ha de ser llengua oficial a Europa, perquè el primer pensador de la unificació per la pau d'Europa va escriure la idea en català. La primera llengua que es va parlar a tota Europa que no fos el llatí va ser el català. 1 de juny de 2025.